L'Institut Català d'Ornitologia ha creat un web per fer un seguiment del procés de nidificació dels ocells a Catalunya. Nius.cat s'elabora col·laborativament pels aficionats a l'ornitologia que documenten els nius a través d'una fitxa. El web permet fer un seguiment sobre el mapa de les observacions fetes i actualment comprèn 229 nius de 46 espècies, entre ells 6 situats a l'espai natural del Remolà Filipines. A més, el web disposa d'una àmplia informació sobre el cicle reproductor de les aus i un exhaustiu recorregut per les espècies que es poden veure al país.